Hola, què tal? Aquesta segona meitat de la setmana el temps es presenta estiuenc, és a dir, que es tradueix en ambient assolellat, però també amb creixement de nuvolades que descarregaran alguns ruixats. Així doncs, aquest dijous hem d'esperar núvols baixos al litoral, al prelitoral i també en el Pirineu i Prepirineu occidental, que a la zona de Pirinenca al matí ja deixaran alguns ruixats. A la tarda les nuvolades seran més freqüents, especialment a l'interior, i aquestes nuvolades descarregaran algun ruixat, fins i tot també alguna tempesta, no només a la zona pirinenca, sinó també poden arribar al Prepirineu, Catalunya central i serralada prelitoral. Més sol a la costa, amb una temperatura que ha de pujar. Aquest divendres, doncs, la mateixa tònica de temps, alguns núvols baixos a la costa, al Pirineu occidental al matí, amb algun ruixat ja també una altra vegada al Pirineu occidental al matí. I a la tarda les nuvolades tornaran a fer acte de presència a zones de muntanya d'arreu del territori i sembla que seran més extenses al quadrat nord-est, on deixaran algun ruixat. No descartem també alguna tempesta. La temperatura dijous pujarà, divendres es mantindrà estable. De cara a aquest dissabte la temperatura encara pujarà una mica més, núvols baixos a la costa, nuvolades a l'interior, especialment a partir de migdia amb algun ruixat, i la tònica de temps serà similar de cara a diumenge, núvols baixos a la costa al llarg de la jornada que s'han d'anar trencant. Això sí, pocs núvols de la resta, tot i que a la tarda alguna nuvolada, amb algun ruixadet. El Pirineu occidental farà acte de presència. De cara a diumenge la temperatura baixarà una mica. Pel que fa a la temperatura, veiem que anirà oscil·lant lleugerament, pujarà una mica dijous, serà estable divendres, dissabte tornarà a pujar i recularà de cara a diumenge. I pel que fa a la fiabilitat del pronòstic, doncs es presentarà alta dijous, divendres, dissabte i tan sols diumenge baixarà una mica, es presentarà mitjana. Haurem de confirmar a veure aquests ruixats a la tarda si seran més o menys extensos. I això és tot, doncs, des del Servei Meteorològic de Catalunya.